Ei, molt bones a tots, aquí Astrocat, i aquest vídeo és per ensenyar-vos com serà, o sigui, com haureu de fer pels que voleu participar en el concurs que faig, fer vosaltres un terreny parkour o alguna cosa rara, i jo pues, gravaria un vídeo jugant, utilitzant-la i coses d'aquestes, col·locaria el vostre nom i bla bla bla, bueno, ja us llegireu les bases del concurs i tot això en el fòrum, que col·locaré a la descripció de sota. Bueno, col·locaré, encara està en construcció, però col·locaré un teleport, una plataforma de teletransportació directe en l'espawn. Crec que crec que la col·locaré cap al cantó on està el portal de l'infern. Bueno, he col·locat cubs de biblioteca, de llibreries, així que ho trobareu fàcil. He col·locat uns quants cartells perquè hi ha gent que és molt espavilada. A veure, crec que n'he col·locat 5, sí, n'he col·locat 5 en total. Ara de moment perquè la gent vagi fent-se, però quan arribarà fins a 12, o sigui, límit 12. Així que doneu-vos ràpid i agafeu el vostre això. Aviso, no, és exactament igual que el mapa de recursos. O sigui, tu moriràs, et poden matar i tot això, vale? Llavors, tampoc, bueno, ho podíeu protegir, però no us ho recomano, perquè gastaríeu d'allò. Si teniu algun problema o alguna cosa, ja m'enviareu un missatge o un correu i ho intentaria arreglar. Bueno, aquest és l'espai que tindreu, sí, tot això d'aquí. Podeu fer el que us doni la gana. Jo he col·locat aquí uns quants cubs, però la resta ho haureu de portar vosaltres. Ja us he col·locat aquí un cofre perquè pugueu transportar les coses. Què més? Bueno, sí, aquí unes quantes algunes fletxetes perquè aneu col·locant. Us aviso, ja quan us fiqueu o quan l'agafeu, si us plau, traieu el cartell i col·loqueu el número 001 i després col·loqueu de qui és el propietari. O sigui, en el meu cas Astrocat, en un altre Geneator, en un altre Geneon, per exemple, vale? Què més? Ui, aquest és blau. Bueno, és igual. Què més? Bueno, no hi ha res més. Participeu al concurs. De moment he col·locat fins al final de mes, el que passa que com que em van dir que hi havia exàmens i tot això, segurament li trauré la data, però si us plau, és una sèrie que m'agradaria començar perquè us vull ficar una miqueta de protagonisme als usuaris d'aquí, llavors pues podeu triomfar una miqueta com a constructors, no? Potser després més endavant us demanem... No, el Jan no crec, però jo almenys us demanaria que féssiu, no sé, una supermansió o alguna cosa així. No sé, allà vosaltres. Si voleu participar, si no voleu participar... Què més? Ah, sí! Aquest és el límit. Si us sortiu del límit de construcció, es borrarà. És igual si m'emporto coses. Trauré tot, o sigui, delete, fora tot. I per la gent que se surti dels límits tindrà ban automàtic. Ban automàtic, ho acabeu d'escoltar bé. El Jan i jo ho hem configurat de tal manera perquè quan sortiu cap a fora, quan arribeu a uns límits tindreu banets total. I tot el que estigui construït aquí fora es borrarà igualment. O sigui que perdreu coses si marxeu. Val? Doncs bueno, nois, fins aquí l'explicació. Si els que tingueu temps aneu construint coses, perquè així veureu que hi ha una mica de moviment, i potser us ajudo donant-vos més material o coses d'aquestes, val? Doncs vinga, gent, adeu!